Jo, després de la tragèdia màxima que vam viure la setmana del 20 i 21, que jo estava, o sigui, Així. histèrica no, lo Així. següent que Estàvem ve així. d'histèrica... Hola, Hola, família! Jo sóc la Mar! Jo sóc l'Aurora! I benvinguts al nostre canal de YouTube, Hola, Bon Colombina, dia! Barcelona! Sí. Avui anem a parlar... De què anem a parlar? Del Casal de Nadal! Txon, txon, txon! Txon. Eso no sé si ho podré fer amb els efectes especials, però ho fem així. Txon, txon, txon! Ja està. O sigui, abans de parlar del casal de Nadal, és molt important que parlem del pre-casal de Nadal. D'acord? La setmana del 19, 20, 21, ahir, 22... Exactament. Va haver-hi... Només sonava el telèfon. Brrrring! El dilluns, això dilluns, que no sé quin dia era. Brrrring! Hola, la Colombina, bon dia, què tal, com esteu? Que fulanita de tal està confinada. Pues nada, pues baja. Baja del casal, pom. Que fulanita de ring. Ring, que fulanita de tal ha confinat tota la classe. Ella pues està nada. Bé, eh? Ella està bé, no té Covid, no té tots res. Estaven la mar de bé, però tots confinats a casa seu. Total, que el dia 23 i el 24 aquí estàvem en quatre. Quadro, però quadro, amb quadro. Un atac d'ansietat. I de nervis pensant, ai, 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 que la setmana que ve... De què viurem? La setmana que ve, com els tanquin a tots els altres i ens quedem sense gent. Sí, clar, és que nosaltres, el nostre modus vivendi, que nosaltres som companyia de teatre i tenim l'escola de circ, sí. La Colomina. Des aquella setmana era, ring, fulanito està confinat, ring. Us han anul·lat una actuació. Ring. No, ja està. No contesto més. No contesto més. Ja punto. Està. Punto. Següent punt. Finalment vam començar el casal. El dia 23 i el i dia 24, 24 i... amb els dos que érem. Dos un dia i tres l'altre. Exacte. Que, molt bé, o sigui, els nens molt bé, sí, s'ho han passat sí, molt no, bé. No. I tot això. I entenent tots la situació en la que estava, que havíem tingut com 6 o 7 baixes, vull dir, una bestialitat. Aleshores, el hit d'aquests dos dies, Aurora, va ser que vam anar a veure aquí. El Pare Noel. Vam anar a agafar el dia 24, vam fer unes cartes superxules, perquè deia, ah, és que jo hi he demanat les coses. No passa res, perquè vam fer cartes als desitjos. Exacte, són molt xules les cartes dels sí. Desitjos. Intentarem posar-les per aquí, si no, sí. Al final farem sí. Un resum. Vale, jo intentaré, a veure si en aquest quadrito... Aquí anirem posant tots els desitjos, sempre... I si no, anirà al final de tot. Doncs, moltes gràcies, com sempre, a l'Associació de Comerciants de Creu Coberta, que sempre ens posen un mega Papa Noel... Allà, ja. Bé, doncs això, ens posen un Papa Noel que anem a veure sí. I està, ara des de fa 2 anys està el Meeting Point que està sí. Darrere la plaça Espanya que jo això. Crec que allà està molt xulo sí. Perquè munten sí, unes sí, carpes sí. Magnífiques i tot, i a més aquest any i té un pessebre sí. Superxulo també sí. I aquest any, Aurora, què? Què? Què els hi van regalar als nens? És que ens van tractar ah, sí. Superbé. Jo crec que estàvem tan... La situació era tan la que era que els van tractar superbé. Ens van regalar unes bosses amb unes llibretes. El Papa Noel. Una gorra de visera. Superxulo. Pel casal d'estiu, que ens farà molta falta, se'l guardarà. Doncs això. Això. I res, vam fer la carta, vam fer la foto, ens vam anar, vam jugar una estona a la cama elàstica perquè com que no hi havia ningú vam aprofitar i tenim allà la cama elàstica que normalment el casal d'hivern no podem anar com que hi ha el... Hi ha ses majestats, hi ha ses majestats i tot doncs pues, pues, clar, no esperen de nosaltres sí. Llavors ens van deixar una estoneta allà perquè ja era l'hora de tancar pràcticament i estàvem sols, no hi havia ningú més. S'acaba el casal el divendres, dissabte, diumenge, dissabte, diumenge, piti-clic, fulanito confinado, que havia de venir. Fulanito confinado. Et trucaven, el meu ja l'han desconfinat, que viene. Bueno, total, que estàvem així. Que no sabíem què passaria, era una gran incògnita, però finalment, la setmana següent, el casal mínimament es va normalitzar. Sí, sí, sí. Érem 7, 8, va haver un dia que n'érem 11, que està, o sigui... Ateses les circumstàncies, no, i la gent va anar venint, vull dir, ja no hi, ha, no hi va haver-hi aquella debacle que hi havia hagut la primera setmana i ja vam anar, doncs, normalitzar les activitats i, per exemple, un dia no s'acabava l'activitat, seguíem la següent, la majoria vam fer tota la setmana. Sí, que... els tallers superxulos, que ja els farem després. Ara anem a parlar de les diferents activitats que fem
en el nostre casal. La primera i la més important. El circ. El circ, per algú som una escola de circ, fonamentalment fem circ aquí, així que anem a parlar del circ. Molt bé, venia molta gent, que era la seva primera vegada, i hem de dir que superbé. Jo crec que hi ha un tema que ja en parlarem un dia en particular d'això, en profunditat, però sí que aquí nosaltres posem exercicis i tothom va fent, d'acord? I són exercicis que un fa sol. I és important que un els faci sol, fins a on pugui, d'acord? Sí. Perquè moltes vegades el que volem és empènyer allò de anem, fes això, anem! No, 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 no. El seu ritme. Relax. Exacte. I qui pugui fer més farà més, qui no pugui fer més... Qui no pugui o no vulgui, o aquell dia no, el que sigui. Ja en parlarem. Ja en parlarem. Però va estar molt bé perquè quan els nens que eren nous van agafar, diguéssim, la nostra metodologia de treball, que ja en parlarem en específic, s'ho han passat molt bé i han evolucionat molt, moltíssim. Hi ha gent que ha tingut la sort de poder estar tots els dies a casal o de fer una setmana o de 8, bastants dies, no? Doncs l'evolució espectacular. Sí, però a més, quan, sobretot si hi ha gent que té una mica de vèrtic o li fa una mica de por perquè diu, és que no tinc força i així, doncs si pot fer-ho a la seu ritme, clar, a la seva manera... I cada dia, que el casal té la virtut de que podem venir cada dia i tenir molt, molt, molt més temps. I la base del circ, com qualsevol cosa, és practicar. Si no practicar. Si no practiques, és tururu violes. És que jo vull ser pianista, quantes hores practiques al dia? Una? Pues no. Aurora, parlem de manualitats. Jo sempre el dic, Aurora, perquè jo, com diuen els nens, diu, l'Aurora ho fa millor que tu. És no que passa res, jo ho he vist bé. És que ens hem de partir, perquè si no les dues no podem fer... No, que no passa res, que jo ho he vist bé, és ben cadascú... Fa bé el que fa bé i cadascú ha d'acceptar. Pues, doncs explica, les manualitats. També una mica és la mateixa filosofia que fem servir amb el circ. És a dir, nosaltres proposem una activitat, farem uns canelobres en paper de vàter, per dir-te alguna cosa. Llavors, doncs, es fan així, tu els ensenyes i llavors ells es trien els colors, s'ho fan ells tot o quasi tot. Si fem servir pistoles de silicona, les fan servir ells, els més petits els ajudem nosaltres, evidentment, però la idea és que siguin autosuficients i que si ho fan millor o ho fan pitjor... Exacte. Se'ls ajuda una mica en alguns moments, evidentment, però... Però el tema no és el resultat, sinó el procés. Què et va agradar més de tot el que veu fer de manualitats? Moltes coses. Moltes coses, tio. Vam fer una bossa de xutxes perquè ens posessin els reis. Ai, sí. Les xutxes, després vam fer uns canelobres, vam fer uns reis mags. Això ho van demanar ells, sí. A més, perquè ho havien fet en el casal de l'any passat i aleshores van demanar, escolta, que podem fer una bosseta perquè així tu a la nit la deixes allà posada al costat de les sabates i al dematí trobes que els reis han posat les xutxes allà dintre. Sí, super. I després nosaltres a les tardes fem tallers monogràfics dedicats a temes en concret. Per exemple, fem taller de màgia, perquè nosaltres mai fem teatre així amb sec. Sempre fem, doncs, o espectacles del circ i treballem la part teatral, espectacles de màgia i treballem la part teatral, i després també fem tallers de reposteria. Una de les nostres hits és el taller de galetes, que va durar 2 dies, perquè vam fer les galetes i després les vam decorar. Això semblava... O sigui... Semblava Txernòbil! Però no passa res, ho fem amb no passa mort. Res. A veure, no és que estiguin allà... Però és la vida. Sí, són nens, els igualen les coses, vam aprendre a fer les galetes, que les vam fer sense ou, que posarem per aquí el link... Cap a la recepta... Serà que és cap aquí? Però és que això és com complicat. Vale? Per aquí sortirà... I després... La decoració de les galetes que vam fer amb el Icing Royal, Royal Icing. Que també posarem per aquí les receptes perquè es pugueu veure, perquè hi ha 2 maneres de fer-les i jo la faig amb la de mètode en polvo perquè si es fa servir clara d'ou doncs pots agafar i mal de patge i aquestes coses i no ens molen, llavors ho fem tot, que sigui posterizado i tot això. Tot. Després en els nostres tallers monogràfics tenim també
tallers monogràfics de jocs de taula. Però què va passar el dia que vam tenir jocs de taula, Aurora? Que va haver-hi un motín. Va haver-hi un motín, sí. Explica't. Que vinga, anem a fer jocs de taula. No volem fer jocs de taula! Que els agrada molt normalment, no sabem què va passar, però aquell dia va haver-hi... Es va dir això, i com que saben que tenim el Hama i el van veure allà, volem fer Hama! Total, que al final, doncs... Pues... Sí, un dia haurem de fer ressenya de jocs també i fer una ressenya de la Hama. Ah. La Hama... A mi m'agrada molt. Té moltes, moltes virtuts. Posarem per aquí el que és, per si hi ha algú sí. que no ho sap. I, bueno, res. O sigui, nosaltres tenim els tallers programats i si algun dia... Alguna vegada es passen coses d'aquestes tipus que prefereixen fer un taller en comptes d'un altre i això va ser el que ens va posar passar aquesta vegada el dia que teníem programat taller de jocs de taula. I si no es canvien, ja està. Exacte, a vegades es giren... O a vegades, no sé, hi ha tallers que són com el dia que fem tarda de cine, per exemple, rara és la vegada que decideixen renunciar a una tarda de cine, però a vegades, per exemple, prefereixen fer ham en comptes de jocs de taula i coses així. O prefereixen fer slime. Per cert. Que ara, pues, això és slime. Tragèdia! Tragèdia de l'slime. Sí. Aurora. Què ha passat amb l'slime? Què ha passat amb la... Teníem programat... Que no va poder ser. I no hem pogut fer. Necessitem la vostra ajuda i la vostra col·laboració perquè hem de poder recuperar el taller d'slime. Però espera, que explico. Resulta que el senyor Mercadona, que tenia un líquid de lentilles... Que era el líquid de lentilles. Que funciona. Per què? Perquè portava un ingredient que el porta, que és per fer l'slime. Què passa? Que ara han canviat la fórmula. Han canviat la formulació i aquest ingredient no hi és. No està. I llavors pues, no es pot fer. No sabem com fer l'slime. Haver comprat el pot nou i això. Llavors m'han dit que a l'Abacus tenen un... Però clar, és un pot molt petit i nosaltres en som molts. I llavors, doncs clar... Necessitem, sisplau, que en els comentaris d'aquí sota ens escriviu què feu servir vosaltres per fer slime. Perquè necessitem poder fer aquest taller. És un taller dels que, si no el que més els agrada de tots els tallers que fem de tarda monogràfics, és dels que més. I clar, perquè si no... O sigui, desolació total. Arribaremos en el caldero de Satán. El pròxim casal, com no hi hagi, vamos a arder. Després d'arder en el caldero, anem a explicar les sortides. Les sortides, a veure, mira, hi havia una que és obligada, a part de la visita al Papa Noel. Que ja l'hem explicat. Que ja l'hem explicat. La visita als Reis Mags, que també anem... Al Meeting Point. Al Meeting Point, aquí, a l'Associació de Comerciants de Creu Coberta. I allà, clar, o sigui, el dia que anem a veure els Reis... O sigui, és un dia. Poema. Jo no sé si a qui li agrada més, si a ells o a nosaltres veure'ls. És un poema. Estan, o sigui, el dia 5 arriben... Estan nerviosos, pobres. Estan... Es fan la carta, perquè a més l'associació ens dona carta. Fem la carta, l'escrivim allà amb lletra, amb redondilla, a veure si l'Aurora ens inserta imatges. Ara o al final hi podeu veure, perquè ja, o sigui, s'ho curren. Sí, no, a Instagram hi ha tot un vídeo de recopilació. Exacte. Del dia de Reis. Només. Exacte. Bueno, brutal, impressionant. Anem a veure el Reis. En de palabra. Impressionante. Doncs això. Però després, a part d'aquestes dues sortides, que són com les sortides reines del casal de Nadal, hem fet tres sortides més. Aquest any hem pogut! Hem pogut, sí, perquè l'any passat ens vam quedar sense sortides. L'any passat el màxim que podíem fer eren al parque. I això sí, vam poder anar a veure els Reis i el Papa Noel amb una mica amb cita prèvia i aquestes coses, però aquest any hem pogut. Aleshores, hem fet... Quines tres sortides hem fet? Ai, que pel fora s'havia de fer amb mascareta i tota la història, sí, hi havia molta gent, i que per fer-nos la foto ens vam treure la mascareta, perquè si no sí. és... Quina és ese? Pues sí, però que va ser en el moment, eh? Estaven ells, el fotògraf, nosaltres, que érem bombolla, pam i pam. Que ningú tingui problema. Doncs de les sortides altres que vam fer, d'algunes en farem ressenya en particular,
Vam anar a veure el Cir d'Hivern. Vam anar a veure el Cir d'Hivern d'Hospitalet, que feien sessió matinal, que podíem anar a veure. El Saló de la Infància. El Saló de la Infància. Que ja no és el Saló de la Infància, a més no es li diu així, se li diu la Ciutat de la Ciutat dels Somnis, Aurora. I per últim, l'últim dia vam anar a un lloc que es diu Sapacar. Doncs a veure, valoració final. Jo, després de la tragèdia màxima que vam viure la setmana del 20 i 21, que jo estava... O sigui, histèrica no, lo següent que ve histèrica, crec que la valoració és molt positiva. Sí, molt positiva, ha anat molt bé, hem pogut fer tot el casal, no hem tingut baixes, no se'ns ha posat malalt ningú, ningú ens ha donat positiu, tot bé, tot bé. A vegades hi ha hagut algun contacte, ha sigut més per contacte, que s'han hagut de confinar els pocs que al final s'han hagut de confinar, que no pas per una altra cosa. O sigui que aquí, tot bé! De moment! I que segueixi. Adéu, família! Adéu, família! No us oblideu de donar-li el like, de donar-li la campaneta. Què fa ara aquesta dona? Doneu-li la campaneta i subscriviu-vos al canal per estar al dia de tots els nostres vídeos. Adéu! Adéu.